Que me van telefonar ja vaig rebre com un èxit, sí, està clar. O sigui, tenir la sala gran i poder fer, i a més amb la llibertat que ens han deixat per poder fer la versió que hem fet, va ser com un agraïment molt gran, sí. He fet una versió totalment lliure, o sigui, així se me va demanar que féssim una contemporanització d'en Molière. Està clar que en Molière és un autor universal i sempre hi ha coses a dir amb ell. En aquest cas, en fer una contemporanització, sí que hi havia una transposició claríssima en què Molière criticava els metges del seu moment. Jo no volia criticar els metges avui en dia, no vull criticar la ciència, sinó tot allò que forma part de l'estafa sanitària, diguem, no? Que són totes aquestes medicines alternatives que neixen com xampinyons i que qualsevol cosa que pugui dir qualsevol no hi ha contrastació, no? És a dir, jo puc dir que una caca de vaca literalment és una medicina exfoliant i no hi ha ningú que ho pugui contrastar i d'això volien xerrar, evidentment. Sabem, sense dir noms, tothom, evidentment, se mos va a servei cap a persones molt concretes, que darrerament tenen un altaveu molt gran per dir coses que considerem que són barbaritats. Sí, sempre procures que... Jo considero que el teatre és una art viva, en el sentit que li està parlant a un públic contemporani, i a més li està parlant directament, vull dir que ni tan sols hi ha una pantalla o alguna cosa que distanciï l'espectador, que el tens allà davant, no? I per tant crec que el teatre ha de xerrar directament amb el públic que té davant, no? I clar, això inevitablement després cada persona ho rep d'una manera o d'una altra, evidentment, però no m'agrada ser discursiu o tenir com fer-li un sermó a l'espectador, ni molt manco, a més, molt manco amb en Molière, que és una comèdia disparatada, i això ho mantenim, però sí, intentar com, fer-nos preguntes al manco. Jo sempre espero que el manco, un espectador, no surti igual que ha entrat, tot i que sigui perquè no li ha interessat o perquè pugui discutir-me que el que estic dient no és vera, el que sigui, però sempre és interessant que no sigui un pur entreteniment i ja està. Vaig al teatre, m'entorn i al cap de 2 hores m'he oblidat del que he vist. M'interessa que l'espectador d'alguna manera surti commocionat d'alguna manera, ja sigui perquè s'ha rigut molt i perquè ha trobat un debat interessant, o perquè s'ha emocionat o per qualsevol cosa, però que sí, que toqui. Sí, ja tenim tancades una data a Menorca, anem a Menorca i farem gira segur per la resta del territori mallorquí i esperem que veiem si pot volar una mica més, clar. Sí, justament ara coincidirà el jorn del judici, estarà al Teatre Tantarantana de Barcelona a la vegada que nosaltres estem aquí, per tant, sí. Va per èpoques. Darrerament és vera que estic més en la vessant de director i d'autor i de dramaturg, més que en la vessant d'actor. No sé per què, supos que perquè tinc ganes de contar el meu propi relat, i des d'aquí tinc sempre i quan me deixin continuar fent-ho, no? Però sí, darrerament estic més en la vessant de dirigir i d'escriure, més que d'actuar. La televisió, sí, clar, evidentment, quan m'agridin jo estaré encantat, sí. Jo crec que el teatre, el que passa és que el teatre evidentment és més precari que la televisió, però el teatre té alguna cosa més pur, més directe, que quan pots contar un relat del principi a fi i contar-ho a un espectador que està en viu, té una emoció que no té cap altre sector, no? A Mallorca és un bon moment. Jo crec que duim uns anys boníssims d'uns companys, d'una professionalitat, una quantitat de persones que estan implicades en el sector teatral. Aquí a Mallorca estem vivint el millor moment de la història, jo crec. Sí.